Han passat 4 mesos d'aquestes imatges. 4 membres d'una associació de caçadors de Mallorca, contractats per l'Ajuntament de Sant Lluís, capturaven al juliol les 23 cabres silvestres que durant mesos s'havien convertit en una amenaça en majúscules per als veïns de Salgar i Rafelet. Els animalons van ser conduïts fins a aquest tancat habilitat per l'Ajuntament al costat de la deixalleria municipal, on ara passen el dia dormint com a soques i empassant-se fulles d'ullastre sense aturada, també per criar preciositats com aquesta. S'han hagut de vacunar, s'han hagut de microxipar i després cercar voluntaris que en volguessin. Un d'aquests voluntaris a Sant Martí que ha vingut des de Llucmaçanes per emportar-se un dels mascles. Vaig pensar, mira, m'interessaré en un d'aquests, almenys tindré, llevaré un menjador a ells i tindré un mesclat jo de pollo. Des de l'Ajuntament tenen cura que tots els tràmits administratius es compleixin escrupolosament. Els receptors dels animals han de tenir les cartilles ramaderes donades d'alta. Ens van haver de donar d'alta com a Ajuntament, com a ramaders, van legalitzar totes i cada una de les cabres, els hi van posar senelleta en la numeració. Arriba el moment dels comiats. El primer intent de captura resulta frustrat. L'animaló s'ha ensumat a la jugada. Serà per poc temps. A la segona tentativa cau en mans de l'expert caçador. Després de l'ensurt, els curiosos animalons, passa que t'he vist, es treuen el cap del disgust gaudint del seu àpat.